Doncs la Creu Roja ha posat en marxa el programa Responde, que potser heu sentit, i que bé, que el que pretén és doncs, donar suport a l'administració per intentar pal·liar doncs, totes aquestes situacions de vulnerabilitat que s'estan produint bueno, o situacions que ja estaven i que s'estan agreujant, no? Nosaltres des del principi hem fet molta prevenció ja a les xarxes sobre les mesures d'higiene, de protecció, gairebé a diari. També bueno, estem fent i des de la web formacions online respecte al coronavirus i obertes a la població. Per altra banda, hem fet moltes trucades a persones, sobretot gent gran, que ja teníem com a usuària nostra o que havíem tingut alguna relació amb nosaltres i també persones d'altres col·lectius que estan en altres programes de Creu Roja, doncs per veure si necessiten alguna cosa o si els hi podem ajudar en alguna cosa. Intentem donar suport en tot el que puguem amb els serveis socials municipals i a la població en general. Aleshores, doncs, bueno, tenim per una banda el menjador social del Sina, que és el menjador municipal i que portem entre l'Ajuntament i la Creu Roja. I bueno, aquí doncs, hem incrementat especialment usuaris que ens han derivat de serveis socials per portar el menjar al domicili. I també a part de les accions que se'n fan allà, que no solament és el del menjador social, sinó també hi ha un servei de dutxa i un servei de bugaderia per persones doncs, o sense sostre o que no tenen mitjans i que en allà, amb la col·laboració dels nostres voluntaris, doncs, es porta a terme aquest servei. També hem fet la compra d'algunes persones de menjar, també els hem portat en alguna família doncs, els medicaments per aquestes raons d'aïllament que hem dit abans i també una altra cosa important que persones si tenen dificultats per menjar podeu pensar doncs, que també les tenen doncs, pel tema d'higiene, pel tema de la neteja, doncs també els hem facilitat elements d'higiene i neteja. Volem aprofitar per donar aquí a voluntaris, al nostre petit equip tècnic, que estan, tant uns com els altres, estan allà al peu del canó i, bueno, i també doncs, els socis que donen suport per tirar endavant tot això, alguna empresa que també està col·laborant fent donacions i cal destacar ara, per exemple, doncs Mercadona, que a nivell local doncs, està facilitant bastants productes. Volia mencionar també, abans d'ahir, una entitat de Montcada, la comunitat musulmana, doncs, que ens ha fet un donatiu, concretament de 2.000 euros, que crec que val la pena ressenyar.